és el paisatge i la figura en el temps, la memòria que remunta al rierol va omplint els tolls amb la tenacitat dels anys de pluja. La terra no és paisatge si no hi ha uns ulls que la miden. Forces telúriques i l'afluència de l'aigua que va excavar la fenedura per on arribarien, temps a venir, els primers homes a la vall dels Xerpis, al paisatge. El paisatge és el barranc, l'home és la cançó que parla dels llocs, el paisatge és eco de llibertat d'unes veus rebotant damunt la pedra viva, fenedura que departeix el món, país de centaurs, arraps d'argelaga i argila en la boca, esclats impensats de ginesta. El paisatge humà de les paraules, camins trepitjats d'una terra de transeunts que arriben, sempre de bell nou a la vall dels Xerpis, paisatge de la terra les paraules, la rella de les paraules per cims solitaris. El paisatge és el cim que enciny, el cavall blanc amb el gener de Capadòcia, Jordi indomat, corona de llegenda contra els mals que ensogen, i roses, lligant del temps, fenedura que anys i afanys procurem més fonda, abraç que ensenya vida i natura, l'home és el paisatge.